Coincidint amb el 30è aniversari de la llibreria 22, el seu cap més visible, Guillem Terribas, ha decidit que ara li toca presentar el seu propi llibre. Després que centenars d'escriptors hagin fet el mateix a la 22 durant 3 dècades, Terribas explica la seva particular història d'una època que havia de canviar moltes coses, i reconeix que encara li han quedat moltes anècdotes per donar a conèixer. I va ser tota una sèrie de coincidències personals d'aquell moment i que, per tant, jo estava, podríem dir, sense feina i amb una colla d'amics vàrem començar a fer utopies i podríem muntar, podríem fer ara d'allò i podries portar tota una sèrie de coses que, i això és en el mes de juliol, que és quan és difícil muntar coses perquè tothom se'n va de vacances o té previst, i aquella utopia es va muntar pràcticament en 3 mesos perquè al juliol se'n començava a parlar, van començar a buscar local, gent perquè hi participés i formés part de la societat per poder anar aconseguint diners i que aportés idees en el projecte, i el mes de setembre començàvem les obres. I el que passa que també ara es ven més d'uns títols, o sigui, no existia tant aquests fenòmens de 100.000 exemplars, 1 milió d'exemplars, 300.000 exemplars, no, la venda era molt més petita, era molt difícil trobar títols que sobresortissin. Ara la venda continua sent, podríem dir la majoria, petita, però hi ha uns, per dir un exemple, a l'any, uns 30 títols que es desmarquen, i això a vegades pot ajudar econòmicament a poder mantenir els altres títols que no funcionen. O sigui, la pintura forma part, però vull dir, poder perquè amb els anys un es va fent més exigent i és més tímid i és més vergonyós de les coses. En pintura, bueno, era molt bé, era molt inconscient, per dir una cosa, i a vegades veig això no cal. I el cine és una cosa que és un plaer, o sigui, per mi el cine és la meva vida i forma part d'una història que he conegut. Jo m'he format a través del cinema i per tant necessito contínuament veure del cinema. El llibre està estructurat no com unes memòries sinó com les aventures d'un personatge que ha tingut la sort o s'ha pogut colar entremig d'una sèrie de gent i de moments històrics, de ganes de fer coses, i per tant des d'associacions de veïns, d'entitats culturals, grups de pintors, grups de cinema, vull dir, i a la formació d'una època d'aquí a Girona, d'abans i després de la transició, perquè està escrit sense detallar moltes coses, sinó apuntant una sèrie de coses que el que ho llegeix diu, però si és veritat, jo també vaig fer això i ho vaig fer-ho d'aquesta manera. No faig allò d'explicar tota la història, perquè llavors l'actor diu, no és pas la meva història, perquè clar, jo no vaig fer exactament de fer això, però si l'apunto, i per tant són una sèrie de punts sobre un moment que jo crec que són un poc nostres, de tota una sèrie de gent, no només d'aquí a Girona, però que també passava. Això gent de fora, per exemple, li troben una importància a la primera part del llibre, de que possiblement per primera vegada s'explica què passava a Catalunya durant el franquisme i després del franquisme en tota una sèrie de gent i d'actituds, perquè el que s'ha explicat molt sovint és què passava a Barcelona, però a Tarragona, Lleida o Girona, què passava? I el llibre té, pel que m'han dit, gent de fora, aquesta virtut. Jo crec que hi haurà un canvi tecnològic d'aquí uns anys, però ha de passar 1 o 2 generacions. Encara als lectors potencials els agrada més agafar un llibre, portar-lo a la butxaca, anar al tren i llegir-lo en format de llibre. El format de llibre és curiós perquè té més de 500 anys. No hi ha hagut mai ningú que hagi... És un format que funciona tan bé que ningú l'ha tocat.